Diumenge 22 de març del 2015 i hem arribat des de Tona, gaire lluny, fins aquí al castell de Munta, bueno, o les restes del castell. L'Àngel aquí contemplant la panoràmica de la plana i aquí jo també. I aquí el castell, bueno, ho havíem de fer. Hòstia, és que aquí controlaven un tros, eh? Aquí hi ha bones vistes. Si m'he fotut d'alt a baix. Controlaves tot. No ho feien per fer maco, no? Clar, des d'aquí es podien fer senyals amb el castell de Tona, allò que dèiem. El castell de Tona amb Santa Maria Tagamanent. Cap allà no sé si es deu veure Sant Sebastià o algun altre. O Vespella. I panoràmic. Un dia una mica ennuvolat. Però què hi farem? I que les pedres. I aquí molt a prop. Des d'aquesta banda ja no ho veurem, quasi bé. Aquí ens fa una mica el dàmera, tenim un fum d'aquest que no se sent. Que tenim l'església de Sant Esteve de Munta. Que és... Clac. Doncs vinga, a la col·le.